Des de Castelló en Moviment, pensem que la proposta de fiscalitat presentada per l'alcaldessa Amparo Marco té marge de millora per aconseguir una fiscalitat més justa i progressiva i que al mateix temps assegura el manteniment dels serveis públics municipals. Però és que, a més a més, creiem que el procediment emprat per l'equip de govern per a presentar-les al plenari ha estat opac i sense la més mínima participació per part ni d'entitats socials ni de la resta de grups polítics. No és admissible que davant d'unes mesures tan importants per a la ciutat únicament tinguem dos dies per a fer esmenes. És per això que l'Assemblea de Castelló en Moviment va decidir el passat divendres votar en contra d'aquestes ordenances i reclamarem un ple extraordinari monogràfic sobre fiscalitat.